Podríem anar a veure aquesta. Però és que haig d'estudiar, Iago. Tinc els exàmens a sobre. Max, després del curro et quedes a la bíblia fins a les 10. Mira, jo et passo a buscar. Fem un entrepà i anem al cinema. I després continues. No està malament. No, està de puta mare. Va, si distreus una mica que ja toca. És la temptació amb potes. Això suposo que és un sí. Hola. Ei? Què hi fas aquí? Podem parlar un moment? Sí. Us deixo sols. Me'n vaig de Barcelona. El Sergi creu que estarem a segura, lluny d'aquí. Però no hi havia un mosso que et protegia? Ahir el paio que em vol matar va entrar a casa. Si no hagués arribat el Sergi no sé què hauria passat. Ara marxem i no sé quan tornaré. Segur que no passarà res, Clara. Aquest paio sap molt bé el que es fa i no pararà fins a aconseguir-ho. Ja, però el Sergi sap el que ha de fer per protegir-te. Sí, esclar. Va, Clara, no has de tenir por. És el que diria el Quim, no? I tu no n'has de tenir. No volia marxar sense dir-te adéu. No sé quan ens tornarem a veure. Segur que serà aviat. Sí, esclar. Bé, el Sergi m'espera. I si... Saps? El Beni té un d'especial per això dels eslògans. El pobre es pensa que és sap qui, però al fons és un mort de gana. Amb sort, però un mort de gana. Jo li dono 4 copets a l'esquena. Li dic que som grans amics i el faig anar per on vull. Tu sí que en saps. I tant. Anem? No! Vení, ets un fatxenda, tio. Fill de puta! I tu deies que eres el meu amic? Una merda. Si estàs emprenyat perquè la Sònia i jo... Que la fots on et capi, aquesta tia. Igual que la teva amistat de fireta. I no sé si m'explico, però no et vull tornar a veure mai més. No t'emprenyis. Si vols que n'estiguis més tranquil... Si no t'havia quedat clar, aquesta és la meva carta de dimissió.